Em dic Jan i avui us explicaré un llibre de la col·lecció del futbolíssim. És sobre un equip de futbol d'una escola de Gironeta, anomenada l'Escola del Pla de Dalt. El Paquet és el protagonista, juga a futbol 7 i té el número 7 i juga al Pla de Dalt. El número 3 de la col·lecció s'anomena El misteri del porter fantasma. Estem a l'inici d'un curs acadèmic a l'escola i els jugadors del Pla de Dalt es preparen per jugar a la Lliga entre les escoles de diferents ciutats com cada any, la Lliga Intercentres. No obstant, aquest curs comencen novetats. Hi ha una crida per afegir nous jugadors a l'equip on s'apunten 7 jugadors nous, tots ells boníssims, en particular el Uau, un alumne nou a l'escola Pla de Dalt, xinès i que juga de porter. A l'entrenament de futbol 7 els informen que no és segur que juguin la Lliga Intercentres, perquè hi ha una nova escola a la ciutat, anomenada Ibis, que és una escola privada anglesa, i sol pot participar una escola per ciutat. S'ha decidit per la federació fer una eliminatòria entre l'escola Pla de Dalt i l'escola Ibis, per a qui jugaria aquest curs la Lliga Intercentres. El llibre continua amb les sorprenents aventures per a aquesta classificació i la sorprenent habilitat del porter Uau. No us explico res més, millor llegiu-lo. A mi m'ha encantat, us ho recomano.